puta mare, tío. Go, go. Yeah! T'has bé, tio? Sí, no estic per davant, superguai. Cabrona, Woo! Yeah! Mare meva, aquí. Que no veig el tail. Joder, ara t'entenc quan deies que si queies, veies el poble, tio. Hola, hola, aquí no gira ni el Peter. Sí. Vale, som-hi. Shit. La puta, tío. Uah, estrambòlico, això. Aquí no pots caure, tio. Te'n vas avall. Que hardcore. Vale, go. Wow! Voy, voy! Wow! Woo! Uah, tio! Aquesta és puta, És molt puta. És que ja... El xungo ja està passat. Uah! He flipat aquí, tio, No, és que és cabron, això. És molt trambòlico, tio. Sembla que no, però és vertical que te cagas. La GoPro, para vídeo. ¡Yau! ¡Hostias! ¡Freeride bueno! ¡Yeah! ¡Woo! ¡Oh! ¡Woo! ¡Oh! A 1 centímetre de l'arbre, tio! Sí que és punky, sí. Ja!
puta, tío. Ay, ay, ay. Tu trambòlic, nen. Uah! Això no és endromies, nano? No té res a veure, Pau. Joder. Estic patint aquí amb el contraperalte el que no està escrit. Estàs escombrant el trail, tu? Que bona! Ja t'ho dic, ja! Hola, tio. Putes motos, tio. Aquesta curva té bona pinta, eh? Sí, zorra. Som-hi. Let's go. Wow. Barrito. Barro bueno. Yeah. Vale, som-hi. Hòstia, aquesta farà... Ah! Oh, yeah! Gas, gas! Ara, puta out i fora. Hòsties, nen! Aquí las curvitas, tío. Ara li foto, que m'he cagat. Epa! Bueno, es fa bé, però a cegues t'has de parar a veure-la. Digues? Ja. Bueno, jo la màniga llarga, eh? Wow. Yeah.
¡Oh, que esto para mal! ¡Wow! ¡Ah, Dios, Dios, Dios! ¡Hostias! Bueno, chaval. Buena. Offroad para vídeo.